Bona vesprada, moltes gràcies als mitjans de comunicació locals per haver vingut. El motiu de la roda de premsa és perquè estem en precampanya per a les eleccions generals i des del col·lectiu local d'Esquerra Unida de Novelda estem molt contents i contentes perquè comptem amb la presència de Ricardo Sixto. Ricardo Sixto és diputat encara, fins que acabi la present legislatura, al Congrés de Diputats i Diputades per València. I ha sigut membre del grup l'Esquerra Plural i ha fet una tasca molt important. Ara formem part de la Unitat Popular. Nosaltres sempre hem estat per la convergència, per la unitat de tota l'esquerra i amb eixa il·lusió i amb eixa afany ens presentem a les eleccions generals i Ricardo Sixto és el cap de llista per València. El que volem és una transformació radical i un canvi total en tot, perquè també un procés constituent i no només una reforma puntual de la Constitució. I així tenim a Ricardo que vos explicarà totes les propostes de la Unitat Popular i els eixos fonamentals del programa i també les coses referents a les propostes que va fer sobre la nostra comarca del Vinalopó Mitjà. Sense més, la veritat és que és un plaer sempre tornar per les comarques del sud i com a diputat en el grup d'Esquerra Plural en el Congrés he estat durant 4 anys no a soles defensant els interessos dels valencians sinó també dels alacantins, les alacantines, dels castellonencs, de tota la gent del País Valencià i la veritat és que ha sigut una tasca molt interessant per a mi el poder dur totes les propostes que se'ns han traslladat al Congrés dels Diputats i fer una tasca que creiem que ha sigut important i així ho han reflectit els mitjans de comunicació dient que ha sigut un dels grups que més iniciatives ha presentat en funció de la seva composició dels 11 diputats que teníem. Han sigut moltíssimes les propostes que hem traslladat, les preguntes al govern, les peticions de compareixença, les proposicions de llei que afecten a diverses comarques també d'Alacant, del sud, i ara ens presentem a aquesta fita electoral conscients que el pròxim 20 de desembre se juguen moltíssimes coses en el conjunt d'Espanya, se juguen un nou govern que faça possible una veritable eixida de la crisi per a la gent més humil que més està patint els efectes d'aquesta terrible situació que les polítiques de retallades salvatges que ha dut endavant el Partit Popular i que ja va encetar el govern socialista en el seu moment no han aconseguit canviar i per això ens presentem a aquestes eleccions amb la il·lusió i les ganes de dur al futur Congrés dels Diputats, dur al futur Senat també, tota una sèrie de propostes per a, ja dic, pal·liar els efectes de la crisi. I en aquest sentit nosaltres posem com a qüestió principal la creació d'ocupació, però no una creació d'ocupació com parlen altres forces polítiques en un espai buit, sinó que nosaltres pensem que és un dret que s'ha de garantir des de l'Estat, des de les administracions públiques. I per això pensem que és imprescindible que l'Estat faça una major recaptació de diners d'aquella gent que s'ha enriquit profundament en aquesta crisi per a generar ocupació des del sector públic, des de les administracions públiques, per a donar diners als ajuntaments, per a traure de l'atur, de la desesperació moltes vegades, a més d'1 milió de persones en el primer any d'esta legislatura. Això és un objectiu per a nosaltres claríssim. I aquesta necessitat l'hem xifrat en vora 15.000 milions d'euros el primer any. És una quantitat importantíssima, molt important, però si la comparem amb els més de 80.000 milions d'euros que cada any calculen els funcionaris d'Hisenda que se defrauden a la Hisenda pública, és una quantitat mínima. Corregint una part del frau fiscal, incrementant els impostos a la gent més rica que s'ha fet encara molt més rica amb aquesta crisi, podem treure els recursos suficients com per a fer aquest programa d'ocupació pública, com per a fer un programa de renda pública garantida a aquelles persones que no tenen cap altre ingrés. Estem parlant de més de 2 milions de persones que no tenen altre ingrés i nosaltres pensem que això és bàsic també, donar-li una eixida, una renda mínima que xifrem en 529 euros al mes a aquestes persones que no tenen cap altre
ingrés, i pensem que una quantitat raonable de diners que se podria treure una reforma fiscal se podrien pagar aquests programes. També exigim i plantejarem una pujada del salari mínim interprofessional, plantejarem que s'acaben els desnonaments de les vivendes, un programa de vivenda garantida per a la gent, exigirem també un programa de subministrament energètic bàsic mínim per a les famílies, perquè n'hi ha moltes famílies afectades per lo que es diu la pobresa energètica, i tot això en un marc de defensa de lo públic, de defensa dels serveis públics, d'una educació pública, laica, gratuïta, de qualitat, absolutament gratuïta per a totes les edats, que contemple des dels 0 als 3 anys necessàriament, perquè és una ferramenta fonamental per aconseguir també que la dona tinga un paper, el paper que es mereix dins del mercat de treball i no estiga marginada com passa moltíssimes vegades. També la sanitat, una sanitat que siga pública, absolutament gratuïta i amb caràcter universal. Recordem que el Partit Popular en aquesta legislatura ha llevat el caràcter universal a la sanitat i exigim que torni a tindre aquest caràcter d'universalitat i gratuïtat que tenia anteriorment. I, per suposat, amb uns paràmetres de qualitat que les privatitzacions que s'han estat duent al llarg dels últims anys no garanteixen per al conjunt de la població. Nosaltres pensem que totes aquestes coses són perfectament possibles i realitzables, i moltes més. Aquest és el programa i la proposta que nosaltres defensem i estem convençuts que en el futur Parlament, un Parlament que serà molt plural, que no tindrà majories absolutes i que requerirà que en el dia a dia s'estiguen negociant les coses, l'esquerra de veritat d'aquest país ha de tindre un paper fonamental defensant els treballadors i les treballadores, perquè nosaltres se caracteritzem políticament per això. Nosaltres no canviem el nostre programa, les nostres propostes en funció de determinades modes o determinades canvis en el mercat electoral. El nostre programa és un programa d'esquerres, conegut, que busca defensar els drets dels treballadors i les treballadores, la derogació de les dues reformes laborals fetes pel Partit Popular, les dues últimes fetes, una pel Partit Popular i una altra pel Partit Socialista, i en aquest sentit també hem treballat durant molt de temps en tractar de fer un gran acord, un acord molt plural de tota l'esquerra alternativa que li poguera plantar cara al bipartidisme, i bipartidisme que ha fet totes les polítiques de retallades que ja va encetar el darrer govern de Zapatero i que va continuar durant aquests últims 4 anys el govern de Mariano Rajoy, i en aquesta voluntat de traçar un gran acord, de fer un gran acord, Alberto Garzón ha sigut un protagonista excepcional. No ha sigut per nosaltres que l'acord no hagi estat possible, la nostra voluntat ha sigut fer-lo fins a l'últim moment i malauradament l'acord no ha sigut possible. Nosaltres, no obstant, apostem per anar en unitat popular, apostem per sumar i hem apostat per sumar a tota una sèrie de gent que s'ha arrimat a un procés que ha sembrat molta il·lusió i moltes ganes en molta gent, perquè s'ha desenvolupat mitjançant unes primàries, unes eleccions primàries que cap altra força política ha fet ni en el conjunt de l'Estat ni en cap altra regió. És a dir, nosaltres hem fet un procés de primàries en el qual s'ha pogut presentar qualsevol persona al procés i que també ha pogut votar qualsevol persona. Han participat milers i milers de persones que han encombrat a Alberto Garzón com a candidat a la presidència de la Generalitat, a altres ens han proposat en altres províncies, jo vaig per la província de València i David Rodríguez encapçalarà la candidatura per la província d'Alacant. Un magnífic candidat, ja dic, eixit de la voluntat de la gent que ha volgut participar en un procés de primàries que ha sigut absolutament exemplar. I en aquest sentit estem plantejant fer una campanya de molta proximitat a la gent, d'explicar-li a la gent les nostres propostes, els nostres programes, d'obrir els nostres espais per a explicar-li a la gent quines són les receptes que pensem que són les millors per eixir d'esta crisi, que per molt que el Partit Popular digui que estem eixint, la realitat és que no està arribant la recuperació a la majoria de la població, i per això anem a fer aquesta campanya pegada al territori, pegada a la gent, i per explicar-li a molta gent que encara no ha decidit quin serà el seu sentit de vot el dia 20, que la millor opció és votar a Esquerra Unida Unitat Popular. No ho podem demanar encara al vot, però ho demanarem quan arribi la campanya electoral.
Nosotros pensamos que las recetas que hasta ahora se han venido utilizando desde principios de este siglo prácticamente, de invadir países, bombardear territorios, destrozar gobiernos, no ha servido absolutamente para nada. El terrorismo no ha hecho más que incrementarse en los últimos 15 años y, por lo tanto, las soluciones militares emprendidas desde Occidente, de forma unilateral, que desplazan allí bombas o soldados, son absolutamente contraproducentes. No son indicadas y, desde luego, nosotros ni las hemos compartido, ni las compartimos, ni las vamos a compartir. Y lo que lamentamos es que, precisamente por estar en precampaña electoral, algunos partidos están diciendo ahora lo que seguramente después de las elecciones no dirán. Nosotros hemos estado siempre en contra de la guerra, estamos en contra de la guerra y estaremos en contra de la guerra. Y lo que creemos es que se tienen que desarrollar otras políticas en los países islámicos, unas políticas que apuesten porque sean los propios países islámicos los que busquen soluciones a los problemas que están padeciendo sobre todo ellos. Nosotros queremos hacer constar muy claramente que la inmensa mayoría de víctimas del terrorismo islamista son personas que profesan la religión islámica, personas del Islam, que la minoría es occidental y por lo tanto es un problema sobre todo de ellos. Y hay que ayudarles a ellos a acabar con un problema que les afecta sobre todo a ellos. Y ahí hay diversas medidas en las cuales coincidimos con otras fuerzas políticas. Todo el tema de la financiación, el tema de la colaboración que están llevando determinadas monarquías del Golfo Pérsico, el tema de cómo el Daesh extrae petróleo y lo puede comercializar. Es decir, hay muchas cuestiones en las cuales podemos ponernos perfectamente de acuerdo. Ahora, en lo que no nos pondremos nunca de acuerdo es una solución militar que nosotros no apoyaremos. Bajo el mandato de la ONU es un parámetro en el cual se pueden considerar muchas cosas, pero ninguna de todas las operaciones militares que se han emprendido últimamente, incluso las que se han emprendido bajo el parámetro de la ONU, han producido, ya digo, ninguna solución satisfactoria. La intervención en Libia, por ejemplo, que llevaba un bloqueo aéreo, simplemente, fue lo que arbitró la ONU, un bloqueo aéreo contra Libia, pero que dio manga ancha a las potencias occidentales para acabar bombardeando territorio libio y acabar eliminando el régimen de Gaddafi, un régimen que nosotros tampoco defendíamos. Es decir, Gaddafi a quien le regalaba caballos era Aznar y con quien se llevaba muy bien era con José María Aznar. Pero bueno, acabaron con el régimen de Gaddafi y al final la situación que hay en Libia es el país fracasado, dos gobiernos diferentes que no se reconocen entre ellos y el país dividido y una situación de ingobernabilidad absoluta, ¿no? Entonces, las recetas, ni aun con mandato de la ONU, producen los efectos deseados, porque a veces la ONU también equivoca o no es capaz de aplicar todo lo que aprueba. También hay mandatos de la ONU para que Israel no continúe ocupando territorio palestino y, sin embargo, pues tampoco se cumplen esos mandatos de la ONU. Bueno, i entre totes les iniciatives que hem presentat també al Congrés dels Diputats, pues, algunes que han afectat a les comarques del sud i algunes molt específicament a esta comarca, com és en el tema del Marbre, on també presentarem, a instància dels nostres companys d'Esquerra Unida de la comarca, una proposta per a que el govern recolzara el desenvolupament de la indústria del Marbre en la comarca. Compartim també amb altres forces polítiques la importància que té el desenvolupar la transformació del marbre també així en el territori i no solament que es produïsca una exportació en brut. I en aquest sentit presentarem una proposició de llei, també la van presentar altres grups parlamentaris. Finalment es produí un debat, nosaltres recolzarem la defensa que se va fer del tema de la indústria local i el que lamentem fonamentalment és que el govern d'Espanya no entenguerà i el Partit Popular no entenguerà amb la mateixa intensitat que nosaltres la defensa de la indústria comarcal, de la indústria del marbre.